Avui la primera activitat és la idea d'aprofundir sobre una figura que és important a nivell cultural i a nivell del seu ús, que són els prismes. Per un procés de comparació han d'arribar a poder definir el que és un prisma i els elements del prisma. També relacionar els elements de manera numèrica, trobant relacions entre el nombre de cares, de vèrtexs i d'arestes. Aleshores, farem prismes amb 3 materials diferents. Amb bastonets i boles de plastilina, la idea és tenir un material que faci de costat i alguna cosa que es pugui fer servir per unir, per fer de vèrtex. Primer havíem de crear una figura tancada i després, a partir d'aquesta figura, havíem d'unir aquestes canyes per formar noves figures i observar les seves propietats. El segon material seran capses o de medecines o de perfumeria que tenen tapes unides a la pròpia capsa. I després farem servir un material que són polígons que es poden encaixar per fer figures. L'ús dels materials per aprendre geometria de l'espai és essencial. Crec que és un punt positiu perquè els nens són coses que tenen a la mà i que veuen tots els dies. La teoria pot ser un full, però no són coses que els manipulen i treballen amb elles. Penso que és més motivador per ells i més interessant i enriquidor. Fixeu-vos que hi ha 3 èmfasis aquí. Un èmfasi són les cares de les figures que construirem, un altre està en les arestes i en els vèrtexs, i en el cas de les capses estem parlant d'àrees i també de volums. Necessitem que ens digueu com heu obtingut aquests prismes. Les capses eren prismes o rectangulars o quadrangulars. Com ho heu fet per aconseguir, per exemple, un que sigui octogonal? Totes les cares les ha doblat. La pregunta és, en què s'assembla aquesta que tens a la mà amb com era abans de fer-li això? La superfície lateral és la mateixa, no? L'altura s'ha conservat? Sí. Per tant, ja tenim 2 coses. Una cosa que hagi canviat. Abans tenia una base que era un rectangle i ara té una base que és un octàgon. Les cares han canviat, el nombre de vèrtexs, el nombre d'arestes ha canviat. Què més? Aviam, això s'assembla a això. Seria la mateixa comparació. Ara jo puc anar fent això i això quina àrea té? Té la mateixa que tenia això? No. Per tant, canvia l'àrea. Si tenia 5 cares, sortien 6 vèrtexs, 9 arestes. Llavors anava pujant. Per cada cara que tu augmentaves, els vèrtexs augmentaven en 2 i les arestes en 3. Si això ho entenem. Si això és un 6, això és un 8, i això era un 12. Fent l'experiment amb els palets i la plastilina i registrant-los a una taula, ens hem adonat d'una propietat, que aquesta propietat és la d'Euler, que són cares més vèrtex és igual a arestes més 2. Una de les troballes que s'estaven buscant i que s'hi ha arribat ha estat arribar a definir el que és un prisma. La idea prèvia dels assistents era molt confosa. Hem arribat a la conclusió de que un prisma és un poliedre en 2 bases iguals, que aquestes 2 són paral·leles, i els costats són paral·lelograms. Si tens un prisma, pots tallar llesques i les llesques totes són iguals. No vol dir que puguis tallar per qualsevol lloc. Si això ho faig així i faig llesques, tal com està, em sortiran iguals? Però si faig així i tallo així, em sortiran iguals les llesques? Sí. Però també és la idea de dir, tinc un polígon i l'arrossego, com si fes una bombolla de sabó, fent una línia recta. Això també em dona un prisma. Aquest és un prisma? No. Per què? Prisma és un poliedre, com dèieu, que vol dir que té les cares planes, i al costat què té? Triangles, en lloc de paral·lelograms. Això s'assembla molt amb un prisma. És com si haguessis agafat el prisma i el haguessis recargolat, li haguessis donat mitja volta. Això es diu antiprisma. Antiprisma.